Hola, el tema d'aquest tutorial és com donar-me d'alta dins d'un curs Moodle. Dins d'un curs Moodle de Leo Hidrasanas, i per accedir podem anar directament a l'adreça de la pàgina web de Leo Hidrasanas o anar a la plataforma Moodle de Leo Hidrasanas. Aquí ens trobem dins de la pàgina web de Leo Hidrasanas i podeu anar a la part de dalt, a la dreta, tenim una sèrie d'icones i aquí marqueu la icona amb una M. També podeu seleccionar l'idioma amb el que vulgueu les explicacions. Tenim seleccionat en català, es pot seleccionar castellà o anglès. Cliquem a M i ara ens trobem dins de la pàgina d'inici de la plataforma Moodle de l'escola d'idiomes Drasanas. Aquí tenim totes les categories de cursos i els idiomes que s'imparteixen. Bé, per crear un compte nou d'usuari s'ha d'anar a la part de dalt a la dreta i clicar a Inicia la sessió. Una vegada que heu clicat Inicia la sessió, us surt aquesta pàgina. Aquí la gent que ja té un compte creat pot posar el nom d'usuari o correu electrònic i la seva contrasenya personal. També es pot iniciar la sessió autenticant el compte a Google, amb un correu Gmail. Si és la primera vegada que veniu aquí, doncs haureu de crear un compte d'usuari i s'ha de clicar aquí, crea un compte d'usuari nou. Per crear aquest nou compte, heu d'omplir aquestes dades, les vostres dades personals. El nom d'usuari ha d'estar tot posat en minúscules. La vostra contrasenya personal, adreça electrònica, etc. Una vegada que heu omplert totes les dades, cliqueu a Crea el meu compte. I a continuació us sortirà una pàgina on es dirà que heu d'obrir el vostre correu personal per poder confirmar el nou compte creat. Al correu personal us sortirà un mail de l'administrador, administradora, i heu de clicar aquí, al vostre correu, i confirmar aquesta sol·licitud de creació de compte. Una vegada que cliqueu aquí, entrareu dins del Moodle. Doncs aquí ja hem entrat dins d'un curs Moodle amb un personatge fictici, aquest Armin, i aquí us posarà hola de nou i el vostre nom i tindrem inici, que és la plataforma de Leo Hidrasanas, i us surt aquí al costat a la dreta els meus cursos. Com podeu veure, Armin, l'alumne Armin, encara no té cap curs aquí, perquè per poder entrar dins d'un curs ha de posar la clau d'autoinscripció. Anirem aquí i l'Armin es vol inscriure a un curs d'alemany de nivell C1 i el semipresencial. I aquí ja surt autoinscripció alumnat. Aquesta clau d'inscripció la rebreu del vostre professor, de la vostra professora. En aquest cas posaré la clau d'inscripció del curs. A veure si és la correcta. Exacte, ja és la clau d'inscripció correcta. Doncs l'alumne Armin ja estarà inscrit dins d'aquest curs, dins d'aquest curs d'alemany semipresencial. I si Armin clica als meus cursos, ja li sortirà l'accés directe al seu curs. Si un alumne fa molts cursos a Leo Hidrasanas, doncs posaran els seus diferents cursos tots aquí, en format de llistat o amb un format de targetes. Això és molt pràctic perquè així pot anar als meus cursos i tenim un accés directe a cada curs. Bé, això seria tot sobre com crear un compte d'usuari nou. Bé, doncs en aquest tutorial s'ha explicat com crear un compte d'usuari nou a la plataforma Moodle de Leo Hidrasanas i com
poder donar-se d'alta amb una clau d'autoinscripció dins d'un curs concret. Això seria tot. Si teniu qualsevol problema, podeu contactar amb el vostre professor, la vostra professora, que us podrà ajudar també. Adeu.